Cristina, estic molt satisfet de tota la feina que fins ara hem estat realitzant. Fixa't, ja vam preveure com anirien els ADRs, com anirien els MASC. Ja vam preveure que teníem que incorporar diferents alternatives per l'advocacia, que no només penséssim en aquesta via confrontativa. Incorporar la conciliació, incorporar la mediació, el dret col·laboratiu, i estic molt satisfet. Crec que ara encara hem d'apostar molt més per tenir una advocacia integrada amb aquests MASC, que puguin formar-se, que puguin tenir coneixement, perquè ja que ens donen ara la direcció d'aquests ADR, i millor que nosaltres per poder-ho fer. Carles García Roqueta és membre de la Junta de Govern actual, responsable del Centre ADR i dels recursos humans, entre altres obligacions. Té un coneixement profund de la institució, un despatx propi que, juntament amb la seva sòcia, són 3 companys més. Es dediquen a l'àrea del dret civil, ADR i dret de consum. És per això que estem convençuts que en Carles García Roqueta serà el millor secretari que pot tenir la nostra corporació.